11è dia de campus, com van les forces? Bé, les forces van bé, home. Portem ja 2 setmanes, estem començant la tercera, però la veritat és que els nois són molt macos i venen amb ganes de treballar i això fa que tu vinguis amb més ganes encara. I les forces dels nois, que n'hi ha que porten 3 setmanes. Les forces dels nois, algunes van minvant, però com que venen del cap de setmana ja tenen forces de nou un altre cop. Estan a tope aquests nois. Els objectius s'assoleixen, diríem, al campus? Sí, i tant, i tant. Al final de setmana costa una mica més perquè ja estan més cansats, però els objectius que ens anem marcant setmana a setmana, en temes de tècnica individual sobretot, es van complint i se'ls van quedant aquestes 2 o 3 coses que intentem treballar cada setmana. Treballen amb molts monitors i amb ajudants. Sí, estem treballant amb molts monitors, tenim un monitor per cada 8 nanos, 9 nanos, i això fa que puguem estar més per ells i puguem treballar tots els detalls que realment volem treballar a cada estació. Destaca una activitat que hagi agradat especialment. Una activitat que hagi agradat especialment, bueno, sempre els agraden les competicions que fem divendres, no? El 5x5, perquè alguns guanyen, els altres perden. Està bé. I alguna que no tant? Alguna que no tant? Bueno, vam fer un dia per fer una mica diferent, els grans els vam fer una part que era física així més dur i els va costar una mica més, però ho compensaven perquè tenien 45 minuts de pista per ells sols i estava bé, estava molt bé. Com a monitor, què ha estat el més difícil del campus? El més difícil del campus? En general res. L'únic però que podríem tindre són aquests 2 últims dies que a ells els hi costa més i tu també estàs més cansat, has de fer l'esforç aquell d'implicar-te una mica més perquè ells realment estiguin i ho aprofitin. El coordinador, el Ramon Cunyer, us vigila de prop? El Ramon Cunyer ens vigila molt de prop, però ens ajuda a tots i la veritat és que estem fent una pinya com a entrenadors i tal molt bona, de campus. Defineix el campus amb 3 adjectius. Amb 3 adjectius: divertit, educatiu i d'estiu.